Bona nit, senyores i senyors, a un nou espai de Fil Directe. Avui tenim amb nosaltres a la senyora Montse Morón, que és la portaveu del grup municipal de Volem Mataró. I li donem la benvinguda aquí als estudis de Mar Televisió. Gràcies per venir. Hola, molt bona nit a vosaltres i moltes gràcies. L'hem convidada per parlar d'un tema que ha sortit al llarg d'aquesta legislatura. Sí. Que és el projecte de licitació i construcció de l'edifici del Rengle. Sí. Perquè la gent de la comarca i de més enllà ens pugui entendre, són a on està ubicada la universitat. Sí. I són els edificis que hi ha a l'entrada de Mataró, uh-huh. al que és la rotonda venint, diguem-ne, de Barcelona, correcte? Sí, sí, correctíssim. On està Hisenda i altres, bueno, altres empreses d'importància, no? I altres espais d'importància. Sobretot és la zona que envolta tot el Tecnocampus, no? Tot el que hauria de ser la zona universitària, no? Vostès van presentar unes conclusions per afegir dintre d'un projecte o d'un recull informatiu sobre el que va passar en el Tecnocampus, bueno, per entendre'ns. Per explicar-te molt ràpidament, perquè la gent bueno, situï, no? Va haver-hi una comissió especial. Diguéssim que al Consell de Punta va sortir un mort del calaix, com bé va dir la presidenta del Consell de Punta. Bueno, van sortir certes irregularitats que venien d'altres mandats, concretament del 2007-2008, que va ser quan es va fer la licitació del Rengle, i nosaltres vam veure coses que no ens acabaven de fer el pes i van demanar, doncs, una comissió especial, no només nosaltres, sinó conjuntament amb altres grups municipals. És una comissió especial, és una comissió d'investigació, perquè la gent ho entengui, no? perquè investiguessin fets no atípics. Bueno, perquè investiguessin com havien estat totes les irregularitats que ens anaven posant sobre la taula, que no en tenien, perquè van haver-hi problemes a la licitació, es van equivocar en els criteris i en la suma dels criteris. Això què vol dir, perquè la gent ens ho entengui? Bueno, doncs, quan tu vas a un concurs públic, hi ha tot un seguit de criteris que et van puntuant, i això et fa que tu tinguis accés o no tinguis accés, a guanyis o no guanyis el concurs. Va haver-hi error amb aquest. Va haver-hi errors matemàtics, vale? Perquè la gent ho entengui, o sigui, algú no va comptar correctament. Vale? Això per una banda. Per una altra banda, doncs, ens van trobar que una obra pública, doncs, va costar, si estava valorada en 26.300 i pico euros amb IVA, i va pujar gairebé 7 milions d'euros més. Per altra banda, 7 milions d'euros més? Un 42%. O sigui, 7 milions d'euros és la xifra d'aquesta irregularitat que tenim sobre la taula. Després, el mètode que van escollir, nosaltres som un país mediterrani, això crec que ho sabem tots, no? Doncs, i ens costa acabar les coses en temps i forma, perquè és així, perquè és una tradició nostra, no? I resulta que van escollir el mètode alemany per fer el pagament. El mètode alemany vol dir que tu pagues el projecte al final, o sigui, quan acabes el projecte. Però, si et passes del temps, tot això, o sigui, et fiquen tota una sèrie de sancions, diguéssim, perquè la gent ho entengui, que va pujant molt i molt el que és el projecte. ¿Vale? Doncs aquí van trigar 17 mesos en entregar el projecte, 17 mesos més tard. ¿Vale? Clar, això... 17 mesos final... són més de 2 anys. Gairebé, sí, gairebé. Són quasi 2 anys. Són quasi 2 anys. Quasi 2 anys amb entregar el projecte. 14 mesos, però entre unes coses i altres, perquè després l'Ajuntament no volia fer-se càrrec dels sobrecostos, perquè ens van trobar factures que no es justificaven, com ho ha demostrat l'expedient quan hem estat estudiant i hem estat fent aquesta comissió d'investigació. Pot dir aquesta exactament? Comissió. Aquí tinc algunes, eh? Algunes, sí. Aquí, bueno, per exemple, perquè la gent ho entengui, imagini't que jo faig un negoci
i encarrego que això ho comercialitza la que avui dia és parlamentària, que llavors era la presidenta del Tecnocampus i portava aquesta àrea, la senyora Alicia Romero, diputada del PSC, ho comercialitza ella, o sigui, ella accepta un encàrrec de fer un estudi de televisió per la comarca d'un encàrrec d'un senyor que sense contracte, sense cap conveni, sense cap acord per escrit. Res per escrit. Res per escrit. Tot són negociacions de viva veu. 700.000 euros que van assumir les arques de l'Ajuntament. Però és que les van assumir per fer aquest espai especial i específic, però és que després, per reconvertir-ho, que ara és una gran superfície, també vam haver d'assumir més despeses. Perquè mai va aparèixer... Sempre de les arques públiques. Perquè mai va aparèixer, o sigui, la persona que li encarregués... No, la persona, doncs, en un principi hi havia un acord i semblava que era un negoci espectacular, però a l'hora de la veritat no va haver-hi cap contracte. I això va suposar modificar l'obra i 700.000 euros... Hi ha més irregularitats, perquè la gent entengui. O sigui, per exemple, altres 700.000 euros els hem perdut perquè ens han cobrat el moviment de terres que no estaven contaminades per terres que sí estaven contaminades, però sense les justificants pertinents que s'han portat als abocadors de terres contaminades. És a dir, molt probablement aquestes terres no contaminades s'han venut per fer negoci. I a sobre les han cobrat molt més cares del preu que pertocava. Quan diu que s'han venut és perquè vostès han pogut veure que sí que es van vendre. Es van vendre, es van depositar... Tot això porta tot un fil, i porta un camí, o sigui, tu no pots portar terres a qualsevol lloc i abocar-les en qualsevol lloc, tu les has, i més si ets una empresa, les has de portar amb els abocadors corresponents. Uns abocadors et compren les terres perquè reciclen, doncs, per fer obres o per fer altres coses, i els altres, doncs, és per fer un tractament específic de terres contaminades. Portem 1.400.000 fins a 7 milions, bueno, encara ens falten més. Sí, sí. Després, transformacions de les façanes. Riem, perdoni, però no, és molt seriós. No és per riure. No és per riure quan succeeixen coses tan estranyes com que la gent, en uns pressupostos participatius de l'últim any, el que demanen és que arreglin les voreres. Això és vergonyós per un ajuntament. Quan és un manteniment normal. Que és un manteniment normal que s'hauria d'estar fent i s'hauria d'haver estat fent si no haguéssim pagat irregularitats d'aquest tipus. Perquè no només està el rengle. Tenim Can Quirce, que també ha sortit de l'armari, fantasmes que surten de l'armari, hem tingut el Sorrall, que també ha estat una altra catàstrofe urbanística, que també ens ha costat 2 milions i pico, si no recordo malament, a les arques de l'Ajuntament. I tot això és en detriment de la gent de la ciutat. És en detriment de la ciutat. És a dir, Mataró avui està deixada, i això ho sabem i ho hem dit, no repoblaven arbres, es va repoblar arbres arrel de nosaltres fer una proposta de resolució i tota una feinada darrere, i finalment es van repoblar els 2.000 i pico arbres que Mataró necessitava, quan Mataró està envoltat d'incineradores, perquè això ho sabem, tenim una planta de tractament de residus, i és una mica perquè la gent es faci càrrec del perjudici que la mala gestió de l'Ajuntament els hi ha fet a la nostra ciutat, o ens ha fet a la nostra ciutat. Però llegint... I sense que cap responsable tingui conseqüències. O sigui, que és el que nosaltres polítics. Com a grup, responsables polítics i tècnics, si calen. Polítics i tècnics. Perquè el que nosaltres no entenem com a grup municipal, és que no... que Fiscalia, en el seu moment... Dóna la sensació, o sigui, Antifrau va reconèixer tot un seguit d'irregularitats perquè algú, d'amagades, de forma anònima, va posar una denúncia en Antifrau en el seu moment. Antifrau els va contestar a l'Ajuntament: miri, nosaltres reconeixem, veient certes irregularitats, però no és aquí l'espai on pertoca que nosaltres féssim les diligències pertinents a nivell jurídic, sinó que això ha d'anar a Fiscalia. Això estem parlant del Tecnocampus, eh? Sí, sí, sí. I Fiscalia ho arxiva.
en el seu moment, bé per manca d'informació, bé per lo que sigui. Nosaltres, a la comissió i al ple extraordinari que es va celebrar arrel d'aquesta comissió, van acordar que això es tornaria a portar a Fiscalia i Antifrau. A més, és un dels punts de les conclusions que van acordar. Vostè sol, el grup Volem? No. En teoria, el govern, PSC actual, el senyor David Bote, havia de portar això a Fiscalia i a Antifrau. I a vostè li consta que no ho ha portat? No. Per això, doncs, miri, quan vostès m'han trucat, dic, mira, estupendo, perquè jo tinc una espinita clavada, ¿vale?, per dir-ho d'alguna manera, i la llei d'administració local ara és molt clara, és molt més dura en tot el tema urbanístic, i tu has d'actuar quan veus irregularitats. Aquí hi ha un compromís ferm, perquè això va passar per un ple, i de moment no tenim constància que això s'hagi portat a Fiscalia. I estem parlant de 7 milions d'euros que ha d'assumir el ciutadà. Que ha assumit ja. Ja ha assumit. Ja ha assumit, pràcticament ja ha assumit. Queda alguna cosa, queda algun préstec encara, però pràcticament ja ha assumit. O sigui, l'Ajuntament... Això ha anat a cost dels pressupostos anuals. És a dir, per tant, vol dir retallades dintre de l'Ajuntament? Retallades. De fet, jo recordo que per totes aquestes històries, Mataró té un pla d'ajust municipal. O sigui, és a dir, per totes aquestes irregularitats i per no poder pagar, per no poder fer front als pagaments que ens hi venien i als préstecs que ens hi venien, bàsicament, i jo torno a dir, o amb un percentatge molt alt per les malifetes de Punsa, doncs estem encara amb un pla d'ajust. És a dir, que nosaltres estem sent controlats per mala gestió i mala praxis per l'Estat. I aleshores vostès... Abans que vinguessi el 155. Vale. Que riem també per no plorar. Però vostès fan preguntes al govern actual. Nosaltres hem fet preguntes. Hem demanat que ens enviïn els burofacs o la fulla d'encàrrec, que el bufet d'advocats, que si li va recomanar aquest treball, això ho estem fent des d'agost de l'any passat, no d'ara. Del 2017. Sí, del 2017. I fins ara no hem tingut ni la fulla d'encàrrec dels advocats, perquè tu quan tu plantees una demanda o plantees el que sigui, no?, o portar-ho a Fiscalia simplement i que Fiscalia digui, tu planteges una fulla de ruta dient, miri, per tot això, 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 i per totes aquestes irregularitats, o entenent que aquí es pot estar cometent delictes, ¿vale?, és curiós que hi ha delictes que estan a punt de prescriure, perquè hi ha delictes que estan a punt de prescriure, si és que hi són, o suposats delictes, ¿vale?, perquè no parlarem així, perquè ningú ens denunci, a sobre que estem complint la nostra obligació com a regidors i com a grup municipal. ¿Vale? És a dir, que tenen poques respostes a les seves preguntes. Molt poques. Sobretot a nivell documental. I després, durant el procés d'investigació, el procés d'allò, ningú tenia memòria. Com pot ser que en projectes tan importants per a la ciutat de Mataró, que hauríem d'estar parlant avui de dinamització, de generació d'empleo, de modernització, perquè en teoria aquest projecte era per això. Com pot ser que en algo tan important per la ciutadania tu perdis la memòria? Jo no m'ho crec. Jo no m'ho crec. O sigui, el senyor... Però, perdoni, es pot perdre la memòria, però ha d'haver-hi documentació. Bueno, i hem trobat documentació i ens ha faltat per trobar documentació. Perquè se sap factures que en els ajuntaments per cada cosa s'ha de fer un paper, com aquell qui diu, no? Bueno, doncs no s'ha complert. Diguéssim que no s'ha complert. És una de les irregularitats. És una de les irregularitats. Una més de les irregularitats que ens hem trobat. Sí, ho confirma. Sí, ho confirmo. O sigui, a més està recollit en les conclusions que es van presentar, que són aquestes, el ple extraordinari que es va fer, està recollit que hi ha tot un seguit de factures que no es justifiquen. Després, una altra cosa molt sospitosa, quan una empresa, l'empresa que s'encarregava de tot aquest projecte, era una UTE, que era un conjunt d'empreses,
resulta que guanya un concurs i es crea per fiscalitzar i per portar aquest projecte, etcètera, etcètera, no? Com a responsables, i a mig camí, en un consell de punça, es canvia d'empresa sense passar per concurs, que això és una altra irregularitat i prou greu, i canvien d'empresa, o sigui, d'una empresa que anava presentant els informes dient, ei, això no està justificat, això que m'ha presentat Fomento i Contrates no és correcte. Ei, aquí, i anava fent els seus informes, de cop i volta passem a una empresa que deixa de fer informes, que es diu GPO, que la resposta que ens dona aquesta empresa, que ara se li està reclamant per lo civil, sí que ens consta que l'Ajuntament ha reclamat de forma molt suau, al nostre parer, tant a Fomento com a Contrates com a l'empresa GPO, ha reclamat uns quants milions tota aquesta situació derivada, no?, per part d'ells, ¿vale? Però de manera civil i de moment per les bones. A veure si per les bones ells assumeixen la seva responsabilitat i decideixen pagar. Se'ls ha enviat un parell de burofax. Entenent, o sigui, no entenem aquesta lentitud. Perquè si és com si a tu et roben el bolso, tu descobreixes que aquell t'ha robat el bolso i que, a més, en el teu bolso ha fet malifetes, ¿vale?, i a sobre et poden buscar un problema a tu, i tu no agafes el lladre ni denuncies el lladre quan saps que aquesta persona ha fet tot un seguit de malifetes, no? Tot això, per això, passa en un temps que hi ha uns responsables polítics i tècnics, hi ha noms i cognoms aquí darrere. I tant, noms i cognoms, sí. Es poden saber? O... I tant, sí, és públic, o sigui... Qui hauria d'assumir responsabilitats? Doncs mira, aquí tenim el senyor... O sigui, una vegada es demostrin les irregularitats, ¿vale?, que imagino... En el cas que hi hagin irregularitats, exacte, i quedin demostrades... Una vegada... Irregularitats n'hi ha. N'hi ha. ¿Vale? Una altra cosa és que jurídicament és... la llei faci la seva feina o no la faci, o bueno, clar, aquí no ens podem ficar. ¿Vale? Per tant, hi haurien... Si, en l'arribat... Doncs en aquí tenim el senyor Arcadi Viler i Soler, a la senyora Angelina Català, que s'encarregava, que aquesta era tècnica, que era cap d'urbanisme de l'Ajuntament en aquella època, tenim a la UTE, tenim a GPO, que és la segona empresa, a Fomento i Contrates, al senyor César Fernández i Rodríguez, a la part de comerciar... Aquest és el gerent de punça, que a sobre el van premiar, perquè es va anar... O sigui, després de tots aquests fantasmes que ens estem trobant als calaixos per mala gestió i per irresponsabilitat, després de tot això, aquest senyor es va anar amb una molt bona indemnització i continua treballant tranquil·lament. I en aquests moments ningú... I a la part de comercialització, doncs, teníem a la senyora diputada del Partit Socialista al Parlament, la senyora Alicia Romero, i d'alcalde, doncs, el Manel Mas... Exacte, anava a dir, Pumsa era una empresa municipal, és una empresa municipal. Era una empresa municipal que es va crear amb la bona intenció inicial d'intervenir en el mercat d'habitatge per crear escoles, també, per fer obra pública de qualitat, i va acabar, doncs, fent d'immobiliària, competint d'una manera bàrbara, en diners públics, a les altres empreses. És a dir, es va convertir en... ella mateixa va comercialitzar tot el projecte del... Ella, en col·laboració de l'IMPEN, del SOC, d'altres àrees de l'Ajuntament en el seu moment, de la Fundació Tecnocampus... Són 7 milions d'euros que en definitiva han d'assumir des de l'Ajuntament o des dels ciutadans. Ja hem assumit, pràcticament. Ja portem anys de sacrifici i en detriment, ho torno a dir, de coses molt necessàries per a la ciutat. O sigui, Mataró, tu passeges per Mataró i hi ha una sensació de deixadesa, hi ha una sensació
de falta de cura, d'innovació, de modernisme, no? En poques paraules. Clar, és que no s'ha pogut invertir en la millora de Mataró, no s'ha pogut cuidar Mataró com cal i com es mereixen els mataronins. I aleshores, quins passos vostès com a grup municipal de Volem Mataró volen seguir fent? Doncs nosaltres, jo avui precisament aquest dematí, jo he tingut una reunió amb el regidor delegat que porta aquesta àrea, amb el senyor Jerez, li he demanat tota una sèrie de documentació, entre altres, doncs, que m'enviï la fulla d'encàrrec que suposadament ha fet el bufet d'advocats. Vale, que... No poden fer res més? O sigui, no poden anar més enllà? O sigui, ningú sí, més de... Si hem de donar més passos, els donarem. Però vostès sols o hi ha més gent que els acompanyarà? És a dir, el propi govern... Hi ha un compromís perquè hi hagi més gent que ens acompanyi. Hi ha un compromís, perquè ja, tu ja veus les conclusions, es van votar tots. Perquè el propi govern actual no deixa de ser un damnificat davant d'aquesta situació. Està visquent les conseqüències d'una mala gestió de companys seus. I haurien de... Si són, en teoria, ells són gent jove, són nous personatges, no? I el que haurien de fer, o el que almenys jo faria, és enfrontar la situació de debò. No només per fer-nos la foto i per quedar bé, sinó jo ja he portat a Fiscalia això, he portat això a Antifrau, he posat les demandes corresponents i això ho demostro sense cap problema després de tot el que hem treballat i tot el que hem fet. Perquè, a més, si això es porta a la és justícia... És el que jo faria si fos alcaldessa, almenys. Perquè, a més, pot passar que ho portis a la justícia i resulti que no era tot... Hi ha papers, apareixen testimonis, apareixen coses que amb una investigació... No, això es va portar en el seu moment de forma anònima, ¿vale? Que al final PDeCAT ha reconegut que va ser ell, es va portar de forma segmentada una part de l'expedient del Rengla. ¿Vale? Però del que ells van aportar a el que ha dit a l'informe del perito que ens ha fet dos informes, dos dictàmens amb aquesta situació durant la comissió d'investigació, doncs ha sortit moltíssima informació, moltíssima. I han sortit situacions irregulars noves. I manca de factures que acreditessin on havien anat a parar els diners i per què s'havia fet així. ¿Vale? Perquè un projecte amb un mètode alemany es comencen a canviar i a sumar actuacions dins del projecte quan sabent que ens multaran al final del projecte. Per què aquests canvis? A qui interessava aquests canvis? Perquè tu planteges un projecte i quan el portes a concurs és perquè tu tens molt definit el per què i amb quins objectius es desenvolupa aquest projecte. Llavors, quins interessos es desenvolupen pel mig perquè hi hagin aquests canvis de criteris? És una de les qüestions que jo em pregunto. Sí, perquè, a més, interessaria... Interessos econòmics, a més. I, a més, els objectius no els va complir. O sigui... El Rengle era, bueno, doncs, era com una lanzadera d'empreses i hi havia un objectiu de que una part de terciari també, o sigui, això hauria de ser un motor per la ciutat, que donés feina, que... i tot això no es va complir. De fet, abans d'acabar... Ha estat en un lastre, exactament. Abans d'acabar el projecte ja van haver-hi 5 o 6 empreses que s'havien compromès a formar part del projecte degut a la trigança, que es van anar a altres llocs de la ciutat o fins i tot a altres pobles o ciutats dels voltants. Per tant, o sigui, encara menys, quan tu més analitzes, menys entens en quins criteris polítics i tècnics es va desenvolupar tot aquest projecte. I sobretot jo, si estigués en el seu lloc, el que veig és que
sobretot és que aquí beneficia en aquest moment no donar llum a tot això quan són molts diners que, diguem-ne, si estàs governant, si vostè fos alcaldessa, doncs diria, són per aportar al municipi. No? I a part que, com a conseqüència de totes aquestes deutes, igual nosaltres estem vivint un maquillatge pressupostari brutal, brutal, perquè estem comprant habitatges que ja formen part del patrimoni de l'Ajuntament a través de Punsa, i els estem, bueno, perquè per poder justificar els deutes de Punsa, doncs ens estem quedant en patrimoni de Punsa. O sigui, estem rescatant Punsa doblement, per poder justificar... Rescatar vol dir posar diners. Posar diners, comprar, o sigui, perquè Punsa no es pot pagar, doncs bueno, nos quedamos con estos pisos o estas fincas que tenemos en tal sitio, o estos solares, o estos no sé què, però fins i tot quedant-nos en tot el patrimoni de Punsa, és un dit molt, molt exagerat, no cobririen la deuta que ens ha anat generant Punsa. Li faré una pregunta per acabar. Si vostè, a la vista de tota la documentació que vostè ha tingut accés, pot arribar a pensar que si això es portés a la justícia de forma seriosa, podrien ser al final aquests diners responsables, o sigui, no els hauria d'assumir l'Ajuntament, sinó que podrien recaure sobre les empreses que van fer les obres. Això és una pregunta que li faig. Jo, a la vista del que ha vist i sense especular. I jo sense potser li poso un compromís, però... Jo, sense ser jurista, que no ho soc, ¿vale?, sí que entenc que no s'han depurat les responsabilitats conseqüents, ni polítiques, ni a les empreses, a les multinacionals, que són multinacionals. Fomento i Contratas és una multinacional en la que l'Ajuntament de Mataró continua fent negoci. Continua fent negoci. Aquesta sigui una raó. O sigui, a més, no es van ni contractar empreses de la pròpia ciutat per beneficiar la pròpia ciutat. També és complicat, o sigui, perquè per projectes d'aquesta envergadura és complicat. També s'ha de ser honest i s'ha de dir. Però podria ser que part d'aquests diners no els hagués d'assumir l'Ajuntament, sinó que els haguessin d'assumir les empreses. A vista de la documentació... Com a mínim, GPO i Fomento i Contratas, segur. Segur. Si es fa la justícia corresponent, si no hi ha una justícia per uns d'una manera i per altres d'una altra manera, i bueno, confiant en que la justícia faci la seva feina i que l'Ajuntament hagi portat la documentació corresponent i la informació o la demanda a Fiscalia, Antifrau i allà on calgui. Que és el dubte que jo encara tinc. Per acabar. Perquè no m'ho han demostrat. Per acabar. Políticament no podrien demanar responsabilitats? Les estem demanant. Nosaltres les estem demanant. El propi govern que hi ha ara? El propi govern hauria d'haver-lo fet ja. Hauria d'haver-lo fet ja. Molt bé. Doncs aquí arribem al punt final. Gràcies per estar amb nosaltres. Espero que els ciutadans i les ciutadanes de Mataró hagin pogut entendre una mica més. La resta de la comarca, doncs, entenen que és que era un motor per tota la comarca Mataró, i potser doncs, totes aquestes coses, una és el rengle, més les que vostè ha dit, potser han frenat tota la comarca, no sí. És només en Mataró. Sí, perquè hi havia altres projectes lligats que tots més o menys hem conegut. És veritat que va arribar una crisi, és veritat que conjunturalment van succeir tot un seguit de coses, però si haguéssim fet bé la feina prèvia, probablement no hauríem patit tant. Si vostè fos alcaldessa, prendria mesures. I tant, no ho dubti. És que li devem a la gent prendre mesures, li devem a la ciutadania de Mataró prendre mesures. Doncs, senyores i senyors, en aquest punt donem per acabat aquest fil directe. Gràcies, senyora Morón, per estar aquí. Gràcies a vostès també per seguir-nos des de Mar Televisió. Esperem que hagi sigut enriquidor aquesta entrevista. Fins molt aviat.